Continuem amb la pràctica 6. En aquest cas, el que anem ara és a ficar les dades en el model corresponents a el desfronde i al flux de transformació. Juntament amb el guió de pràctiques vos hem adjuntat aquest article, ¿vale? És l'article d'Almagro et al. Del 2010, en el qual mesuren en el camp diferents variables relacionades amb el carboni en ecosistemes mediterranis. Aquest article està molt bé perquè podem contrastar les dades que heu obtingut en el laboratori, que heu estat fent càlculs, amb dades reals de camp. Per exemple, si anem a la taula 1, teniu valors de carboni en el sòl tant per a un ecosistema forestal com per a un ecosistema agrícola. Val? Podeu anar i veure si s'assemblen, si sempre és major en el forestal que en l'agrícola, si estan dins del mateix ordre de magnitud. Val? Pot vindre bé per a calibrar el vostre model. A la taula 2, per exemple, a dalt tenim han mesurat el flux de respiració per a dos tipus d'ecosistema de forma global, no separada per matèria orgànica gruixuda i fina, és la respiració global, la que heu treballat en la pràctica 4. I si mireu també en aquesta taula 2, així el que han mesurat és la caiguda de fullaraca anual, val? On posa annual litterfall. Han calculat quant carboni provenent de la matèria orgànica, de la caiguda de fulles, de la vegetació, entra per metre quadrat i per any. Val? Per tant, estos valors poden servir, poden valdre per a incorporar-los al nostre model. Si anem a l'ecosistema forestal, tenen una entrada de 128,4 grams de carboni per metre quadrat i any. Val? Doncs podem agafar aquest valor i anar al nostre model, anar al desfronde i ficar aquesta dada, 128,4 grams de carboni per metre quadrat i any. Val? Recordeu que estàvem treballant per any i, com aquesta dada ve en eixa unitat, per any no cal multiplicar per 365. D'acord? Li donem a l'OK i ja tenim la nostra dada de desfronde. Ara ens faltaria la nostra dada del flux de transformació de matèria orgànica més gruixuda a matèria orgànica més fina. Per això el que necessitem, per exemple, és una K de transformació, una taxa. Val? Jo aquesta taxa l'he trobada en un altre article. Val? Així, en aquest article, el que havíem fet és calcular la K de transformació per a diferents espècies mediterrànies. Val? Com se transforma la matèria orgànica en aquestes espècies. Ha fet un experiment i l'han calculada. Doncs jo el que he fet, per a que sigui un valor mitjà, el que he fet és agafar aquestes dades i calcular el valor mitjà. Val? Agafa aquest valor mitjà, que a més és anual, també estan les unitats en la que treballem en el nostre model, agafa aquest valor de la K i el fique a la meva variable auxiliar del meu model, que és 0,24, era el valor mitjà d'aquesta K. Una vegada ja està dins del nostre model, ja tinc complet tots els elements del meu model de Forrester, del meu model d'Estela,
I únicament el que he de fer és, bueno, ja fer córrer el model a veure què passa.